Vull fer publicar aquest vídeo d'urgència amb una hora que no és habitual perquè OpenAI acaba d'anunciar el llançament oficial de Sora, però la Unió Europea no. I la culpa no és d'OpenAI. La culpa és una Unió Europea que, com dic sempre, falsament diu defensar els drets dels seus ciutadans i ciutadanes i el que fa, el que provoca, amb les seves limitacions reglamentàries, és perjudicar els consumidors i consumidores de la Unió Europea, a nosaltres. Jo, com a ciutadà de la Unió Europea, no em puc beneficiar des del primer dia de tots els beneficis de la intel·ligència artificial per culpa d'uns buròcrates, per culpa d'una gent que està més preocupada de salvar les seves cadires que de defensar els nostres drets perquè no els defensa. Volen regular allò que ni entenen. I Europa, com dic sempre, ja no està perdent el darrer vagó. Està perdent el tren de la intel·ligència artificial.